El cinema fascina i desperta la imaginació dels més petits, però per ells passar-se a l'altra banda i posar-se darrere d'una càmera pot ser encara més estimulant. Prop de 20.000 alumnes que aviat és dit ja han pogut viure l'experiència de crear la seva pròpia pel·lícula gràcies a Cinema en Curs, un programa que ha entrat a 150 escoles i instituts de Catalunya, Galícia, Madrid, però també de Xile i Alemanya, i que ens ha demostrat que el cinema pot ser una eina pedagògica molt poderosa. Ho sap bé la Laia Colell, la directora del projecte. Bon dia i moltes gràcies per ser aquí. Cinema en Curs és un projecte que introdueix el cinema a les escoles i instituts com una oportunitat per a la millora i la innovació a tots aquells que hi participen. Nens i joves d'entre 4 i 18 anys, mestres i professors, i també directors i directores de cinema professionals, com la Cèlia Rico, que presentava el projecte anterior. Aquesta és una imatge que segur que a tots ens resulta familiar, la veiem cada dia quan sortim al carrer, i si anem a un institut de secundària, això augmenta exponencialment. Estem tots aïllats uns al costat dels altres. Cinema en Curs aposta per la transformació a través del cinema i una de les coses que transformem és aquesta imatge per aquesta. Són nens i nenes de 10-11 anys de l'Escola de Bordils, un poble prop de Girona, i el que observem si mirem els seus rostres és la felicitat d'aprendre junts, el valor de la vivència col·lectiva, la satisfacció per la feina ben feta i mirades atentes i actives. Si us hi fixeu, en el rostre d'un dels nens es veu que és l'hora baixa, la llum del sol és molt groga i els il·lumina, i us heu d'imaginar davant d'ells un camp de vivers. Bordils és un poble amb molts viveristes i gràcies al cinema també els nens i els joves redescobreixen el seu entorn i aprenen a valorar-lo. Aquest és un grup de primer de batxillerat, 16-17 anys. Hem dit que Cinema en Curs passa a les escoles i instituts, però en canvi els veiem al carrer de nit, en aquest cas era passada la mitjanit d'un divendres, i ens podem preguntar què fan un grup de nois i noies de 17 anys un divendres a les 12:30 de la nit rodant. Fan la seva pel·lícula. I la fan perquè estan totalment compromesos amb el seu procés i perquè saben que la pel·lícula que estan fent és important. No havia pensat en dir-ho, però escoltant la taula anterior pensava que és bonic també veure en aquesta imatge com estan buscant el seu pla. En cinema es diu buscar el pla quan observem allò que tenim al voltant i hem de fer les tries per arribar al pla desitjat. Les pel·lícules de Cinema en Curs tenen molt en compte l'entorn on es roden, però també per nosaltres és molt important l'exploració de les emocions. A les seves pel·lícules, els nens i joves parlen de les històries que els importen, dels problemes que senten profundament, com pot ser la incomprensió dels adults, sentir-se deixats de banda pels companys, com viuen la separació dels pares o que trobin una nova parella, o com viuen el fet que el pare o la mare es quedin sense feina. És molt important que puguin expressar les seves emocions i és molt important també que puguem escoltar-los, que puguem conèixer les seves històries explicades per ells mateixos, i això és el que fan cada any 220.000 espectadors de les pel·lícules de Cinema en Curs. Deia que és important escoltar-los i és el que farem ara amb 2 breus testimonis. Quan veus la teva pel·lícula projectada en pantalla gran és una cosa impressionant. Sents un sentiment que costa explicar perquè és molt gran. De Cinema en Curs destacaria la manera de treballar, el sistema pedagògic, aprendre a cooperar i treballar en equip, entendre la importància d'escoltar tothom i de tenir en compte totes les opinions, el tracte igualitari cap a tots els components de l'equip, aprendre a cedir, adaptar-se a les noves propostes, a debatre amb delicadesa i sempre des del respecte. Amb 4 paraules diria que aprendre, gaudir, valorar i conèixer van de la mà. Ens vam retrobar amb la Maria, que és aquesta noia que ara parlava la setmana passada, i he de compartir amb vosaltres la il·lusió que ens va fer que ens digués que de gran vol ser no cineasta, sinó professora de Cinema en Curs. Vam començar Cinema en Curs el 2005, portem ja 14 anys, vam començar a 5 escoles de 5 municipis de Catalunya i actualment, com explicava la Carolina, desenvolupem el projecte a diverses comunitats autònomes, també a Alemanya, Argentina i a Xile.
És un gran creixement numèric, però per nosaltres també el més important és el creixement de la comunitat de persones que fem el projecte. Mestres i professors molt implicats en els processos i també cineastes molt compromesos amb el projecte i tota la seva dimensió educativa i política, i cineastes que d'alguna manera han crescut també amb nosaltres. Per reduir-ho a una xifra direm que en els últims 6 anys sempre hem estat pendents de la pantalla els dies de la Gala Gaudí i dels Premis Goya, perquè sempre hem tingut cineastes optant aquests premis. L'any que ve segur que la Cèlia serà una d'elles, amb Viaje al cuarto de una madre. I ja per acabar, dir-vos que una de les grans notícies d'aquests anys és aquest equip de persones que hem format, el creixement que hem tingut, però segurament és millor notícia encara saber que podem créixer molt més i que tenim un pla per fer-ho. Per tot això us demanem que us sumeu a aquesta comunitat i esperem després poder parlar amb vosaltres. Moltes gràcies.